Hola, què tal? Jo sóc la Juliana Canet, benvinguts a la llibreria Ona. Soc aquí a Pau Clarés amb Gran Via, en aquesta llibreria tan preciosa, tan grossa. Cada 15 dies jo estic aquí al canal de YouTube recomanant-vos llibres. Avui he escollit aquest racó de la Boqueria. Jo normalment gravo la Boqueria perquè és un dels llocs que més m'agrada de la llibreria. Hauria de provar de gravar des d'altres llocs perquè realment també n'hi ha de molt bonics, però és que aquí m'agrada molt perquè hi ha molta fusta i tot és molt acollidor. I especialment aquests dies de tardor, que ara sí que comença el fred en sèrio, m'encanta aquest raconet amb el piano, amb la Mercè Rodoreda allà controlant-nos, vigilant-nos, donant-nos força, no? Llavors, realment és un spot on em sento còmoda i on m'agrada. Sento que és íntim, no? No sentiu que és íntim? No sentiu que estem molt entre tu i jo? He d'explicar-vos una cosa. Tinc una nova obsessió i la nova obsessió són els enneagrames. Jo ja havia estat obsessionada amb els enneagrames. Enneagrames de la personalitat. És una figura que agrupa la personalitat en 9 estils bàsics. Els seus principals defensors són Óscar Ichazo i Claudia Naranjo. Bàsicament és com que és una teoria que diu que hi ha 9 personalitats, aleshores no és com un horòscop ni res semblant, sinó que senzillament és en plan, bueno, doncs divertit, simpàtic, vull dir que això són senzillament fets objectius, no? És una manera de conèixer-te més a tu mateix. Llavors jo ja em vaig obsessionar, ja us dic, fa un parell d'anys, el que passa que és veritat que no em vaig informar gaire en sèrio. Jo mateixa em vaig adjudicar una de les personalitats. Ara, però, una amiga meva està estudiant a la universitat i és el motiu pel qual ha tornat a ressorgir amb força el tema de l'enneagrama i, a més, ho està estudiant a la universitat ben fet, és a dir, amb uns documents com serios, em va passar un Excel on posaves com coses de la teva personalitat, em feia unes preguntes i et deia realment quin enneagrama eres. Llavors, clar, jo estic descobrint tot un món, no? Un altre cop estic com redescobrint una mica més en sèrio el món dels enneagrames. Llavors jo ja, quan em vaig obsessionar al seu moment amb els enneagrames, vaig fer un vídeo que a mi em va agradar molt de fer, que era recomanant-vos llibres segons els vostres enneagrames. Què passa? Que en aquell moment, jo ara miro el vídeo i dic, ho explico tot malament, o sigui, no hi ha cap enneagrama ben explicat. En canvi, ara jo crec que sí que sóc capaç de fer-ho una mica millor, per tant, aquí ve una nova versió que estarà partida en 2, aquesta és la part 1, de recomanant-vos llibres segons el vostre enneagrama. De pas, parlem una mica dels enneagrames perquè crec realment que és una eina molt interessant per conèixer-te tu mateix i també perquè és que, en el fons, o sigui, no només et diu les coses bones, sinó que l'enneagrama també és conegut perquè també t'assenyala les teves coses dolentes. I això està bé perquè llavors en pots ser més conscient i també perquè en realitat, si treballes les teves coses bones, et diu cap on et pots transformar, no? Tot això ja veieu que, vull dir, jo m'ho prenc bastant de broma, però és veritat que és una eina que és interessant en el món de la psicologia, jo crec, i que moltes vegades també es fa servir fins i tot en el món literari o en el món del cinema per construir personatges, saps? Per definir una mica més com són els teus personatges. Llavors, començarem per ordre. La primera personalitat és el perfeccionista. Tots coneixem un tipus de persona així. Us llegiré el que diu la descripció. Motivat per la necessitat de viure correctament, de millorar cada dia i evitar les situacions de perill. Pensa que si les persones s'esforcessin a millorar i assemblar-se a mi, el món seria molt millor. Els valors són la qualitat, l'ordre i la responsabilitat i els valors de desenvolupar la tolerància i la flexibilitat. Les característiques generals d'aquestes persones és que són persones autodisciplinades i autocrítiques que despleguen totes les seves energies i sacrifiquen els seus interessos per aconseguir aquells principis en els quals creuen. Tenen una gran capacitat de treball i de portar-ho a terme amb ordre i precisió, un nivell ètic molt alt, s'esforça per aconseguir el triomf del bé i la justícia, és raonable, responsable, rigorós en tot el que fa, persona activa, capaç de prendre la iniciativa, capacitat de síntesi, curosos i ordenats, poden ser persones tímides i introvertides, és crític amb ell mateix i amb els altres, està convençut que hi ha una manera correcta d'actuar, van ser bons nens i bones nenes quan eren petits, van aprendre a portar-se bé, a ser responsables i principalment a ser correctes als ulls dels altres. Aquesta és una mica la definició del perfeccionista, de l'enneagrama tipus 1. Jo, per exemple, m'encantaria ser perfeccionista, no? I és el típic que llegeixes i dius, uf, quina enveja, però si soc literalment zero perfeccionista, llavors, bueno, no puc empatitzar, no? Què els recomanaria als perfeccionistes? Els perfeccionistes si tenen algun defecte, és que els agraden les coses, o sigui, com que els agraden les coses molt ordenades i molt estructurades, també els agraden les coses molt simples i fàcils d'entendre, o sigui, les coses que pots posar com en un marc mental fàcilment, no? Perquè la resta tot se'ls hi complica. La meva recomanació és que llegeixin obres d'autors clàssics que ja saps que són uns cracs i que és indiscutible, o sigui que per molt que a tu et puguin agradar o desagradar, són objectivament uns putos cracs i són uns professionals de la literatura i ningú, no els hi pots dir que ets un mal escriptor, saps? Perquè jo crec que al perfeccionista li podria generar molta ansietat llegir un llibre que no sap si és bo o és dolent. En canvi, si llegeixes un llibre d'un senyor que ja saps, perquè ho ha dit tothom i tots els experts en la literatura, que és un crac, doncs a tu et pot agradar més o menys el llibre, però com a mínim tens la tranquil·litat com a perfeccionista que estàs llegint una obra mestra. Llavors,
Manyaga, de Dostoyevsky. Ja sabeu que jo tinc... No és una obsessió amb Dostoyevsky, però sí que jo crec que és com el rus que més m'agrada, el vaig llegint de tant en tant, el vaig recuperant sempre, i m'agrada molt tots aquests llibrets que té, que són molt petits. Angle Editorial en té publicats uns quants de Dostoyevsky, jo els recomanaria qualsevol, perquè al final els russos tenen aquesta cosa que realment... Bueno, és que per mi són superperfeccionistes els russos i encaixen moltíssim amb la personalitat aquesta que us deia, no? Llavors, jo recomanaria Manyaga de Dostoyevsky, és el llibre que jo m'estic que estic llegint ara, anava a dir menjant, estic malalta. Enneagrama número 2, servicial, motivat per la necessitat de sentir-se estimat, d'expressar els bons sentiments i d'evitar actituds egoistes. Però és important saber que és com gent extremadament generosa, però que en realitat ja veus que no ho fa per ell, o sigui, per tu en el fons, sinó que ho fa perquè necessita que tu te l'estimis, no? Pensa que si penséssim en les altres persones com jo faig, viuríem en un món més solidari i altruista. Els valors són l'empatia, la solidaritat i la gratuïtat. El valor de desenvolupar és la senzillesa, les característiques generals és capaç de fer molts amics i de relacionar-se amb facilitat, coneix les necessitats dels altres, és generós, delicat, càlid, és molt receptiu i té una gran sensibilitat vers els sentiments de les persones que l'envolten, és una persona plena d'entusiasme i alegria, poden manipular els altres per tal que se'ls estimin. Això és important. Jo, parlant d'això amb la meva amiga, l'autor que m'ha vingut al cap de seguida és Pere Calders, però perquè té aquesta cosa càlida, com que en realitat tu el llegeixes i penses això ho ha fet perquè vol desesperadament que jo sigui fan seva. Llavors m'ha semblat que encaixava molt en aquesta personalitat. En qualsevol cas, ja sabeu que jo sempre intento trobar una excusa per colar les meves recomanacions Pere Calders i a més me n'he donat que mai us he recomanat, crec, cap novel·la de Pere Calders, sempre us he recomanat contes, i ja que jo he llegit novel·les de Pere Calders he decidit recomanar-vos la que més m'ha agradat a mi a la història, La glòria del doctor Laren, de Pere Calders. És un llibre que jo vaig trobar de la Universitat Autònoma de Barcelona sense voler, és un llibre que vaig agafar just abans de la pandèmia i ja no l'he tornat mai més, no sé si puc anar-lo a tornar, ja m'informareu, però bueno, que és un llibre que em va agradar moltíssim, és molt bonic, té com l'energia dels contes de Pere Calders, però allargat. Els número 3, el tipus 3 de l'enneagrama és com bastant el noi heterosexual senzill que s'ha cregut el discurs americà de seguejar els teus somnis i que realment el seu objectiu a la vida és tenir èxit, no? Llavors, per exemple, Roger Carandell, per mi 100% aquest número, llavors, de fet, la seva recomanació ve de part seva, del meu amic Roger. El número 3 es diuen eficaços, són motivats per la necessitat de ser productius, aconseguir l'èxit i evitar el fracàs, pensen que si la gent tingués la seva motivació i capacitat de treball, molts dels problemes es resoldrien, els seus valors són el treball, l'èxit i el lideratge, els valors és la honestedat, amb les característiques generals són optimistes, sociables i alegres, donen el millor que tenen els altres, són molt competents i amb capacitat de fer que les coses funcionin, els motiva l'èxit i saben motivar els altres, es recuperen amb facilitat dels fracassos i busca ser estimat pel seu rendiment i els seus objectius assolits, no? Llavors, quin llibre m'ha recomanat el Roger Carandell? La llegenda del Sant Bevador, de Josep Roth. El Roger Carandell tenia com una obsessió amb els autors de best-seller, aquests que fan tapa suau i gordos, llibres publicats després del 2000. Tenia aquesta petita obsessió. Es va curar gràcies a Stefan Zweig. De fet, ell té una anècdota molt divertida on entra en una llibreria perquè va descobrir Stefan Zweig i es pensava que era un autor desconegut perquè ell no havia sentit mai a parlar d'ell. Stefan Zweig, que és probablement un dels autors més coneguts del segle XX, no? Bueno, doncs el tio entra en una llibreria de Vic, que és on ell viu, i diu, hola, perdoneu, com vaig ventilant les intimitats dels meus amics, però bueno, entra a la llibreria i diu, hola, perdona, és que no sé si tindràs més llibres d'aquest autor, perquè és un autor com bastant desconegut, no? Es diu Stefan Zweig, perquè més no va dir ni idea el nom, i la senyora llibretera se'l mira així. Stefan Zweig, sí, totes aquestes prestatgeries estan dedicades a ell. I bueno, així va ser com el Roger va descobrir que Stefan Zweig no era un autor tan desconegut com ell es pensava, i quan va acabar de llegir tot el seu contingut, va passar-se a llegir un amic seu que es diu Joseph Roth, que era un senyor completament alcohòlic. Diu el Roger que quan et llegeixes el llibre que ens ha recomanat tens ganes de posar-te a beure whisky com un boig, i res, ens recomana aquest senyor. Ell s'ha tornat absolutament boig i s'ha llegit tots els seus llibres, suposo que serà per alguna cosa. Jo no me l'he llegit, us he de dir, però ja sabeu que a mi m'encanta recomanar llibres que no m'he llegit. Per últim, avui, en el vídeo d'avui, us recomanaré llibres als que sigueu de l'enneagrama tipus 4, que sou els romàntics, motivat per la necessitat de comprendre els sentiments dels altres i de trobar el sentit a la vida. Pensa que si la gent fos més altruista i sensible, el món seria més humà i joiós per tothom. Els valors són la sensibilitat, la bellesa i la creativitat i el valor de desenvolupar l'equilibri. Saben trobar el sentit a la vida, experimenten els sentiments en profunditat, estableixen relacions entranyables amb els altres, són creatius, tenen sentit de l'humor, saben riure, tenen una sensibilitat estètica, tenen una capacitat empàtica i tendeixen a destacar els punts negatius del present. Això és important perquè la seva part fosca normalment
també els impacta molt, no? Té molta importància en el punt 4, tenen com tota aquesta part de llum, de creativitat, com molt romàntica, com molt lligada també al moviment del romanticisme, de fet, però després tenen com aquesta part fosca realment innegable, com de molt dramatisme, de veure-ho tot des de la perspectiva negativa, tenen una mica aquesta visió, no? Que això en realitat passa molt també a la gent que és molt lluminosa i té com molta sensibilitat, això li passa, que moltes vegades veu el cantó fosc de la vida. Llavors, jo he pensat que mai us he recomanat Xims borrascoses d'Emily Bronte, sobretot perquè és una recomanació que en el fons penses, bueno, tothom sap que existeix aquest llibre, tothom és conscient que existeix aquest llibre, tothom hauria de ser conscient que se l'ha de llegir. Jo me'l vaig llegir, he de dir, fa molts anys, és una de les novel·les més importants de les germanes Bronte. Jo em pensava que era un llibre del moviment del romanticisme, però no, es veu que és gòtic, però encara millor he pensat, perquè realment és el que us dic, és un llibre que realment té les seves parts molt fosques i això encaixa molt amb la gent de personalitat 4 perquè tenen aquests moments com de foscor, no? Llavors, us recomano molt aquest llibre, també crec que realment la pot disfrutar tothom, però és veritat que la gent que tingui aquesta sensibilitat i aquesta vulnerabilitat el pot disfrutar especialment. Per tant, una novel·la que es pot fer feixuga en alguns moments, però és molt bona, per mi és una lectura indispensable que s'ha de fer en algun moment a la vida, ja sabeu. Res, nois, fins aquí. La setmana que ve, no l'altra, us portaré la segona part d'aquest vídeo amb les recomanacions acaben de caure uns llibres, amb les recomanacions dels altres tipus d'enneagrama que encara no us he dit. Per tant, si encara no heu trobat cap enneagrama que encaixi amb la vostra personalitat, tranquils, aneu fent test a internet, aneu llegint informació dels enneagrames i la setmana que ve us portaré segurament un llibre que us encaixi a vosaltres. Moltes gràcies, ens veiem la setmana que ve. Gràcies per aguantar realment les més fricades, perquè és que fer un llibre sobre quin enneagrama sou i tot és que és una fricada. Em sap greu. Que vagi molt bé. Ens veiem la setmana que ve, no l'altra. Aquí, a la llibreria Ona, amb Juliana Canet.